hi ha dues Maria del Mar Bonet. Hi ha la Maria del Mar del somriure infantil i els ulls desvalguts. És la noia una mica vincladissa i fràgil que veiem pel carrer, amb la cabellera deixada anar com un esbós de pintor modernista. Aquesta imatge tothom la vol seva. Tothom, sobretot els homes, s'hi arrapa. Sabeu per què? Doncs perquè és la Maria del Mar fàcil, la manejable. La Maria del Mar, nena tímida, indecisa, una mica tendra i immadura. Aquesta imatge és el somni de molts homes de les terres catalanes. Un somni una mica boirós, però assequible. És una imatge dòcil a la qual pot arrapar-se sense destruir-se. Però hi ha una altra Maria del Mar. Hi ha la imatge esquerpa i un pèl dura. És la imatge que dona una terra sotmesa durant anys. Una terra, com l'illa de Mallorca, basada per un mar encalmat i tempestuós. La nostra cantant té nom de mar i això no és gratuït. Ell és com el mar, que s'eixampla cap a un horitzó que no arriba mai, de vegades adormit per la calitja, de vegades endurit per un temps rúfol. Maria del Mar, això ho vaig escriure fa un temps i és una cosa que sempre m'ha fet pensar molt de tu. O sigui, com si tu tinguessis dues imatges. Aquesta imatge de nena bona, dòcil, tímida i que els homes doncs s'enamoren bojament de tu. I després... És molt amable, això. I després la Maria del Mar que puja dalt de l'escenari i que es transforma. M'agradaria anar una mica a les teves arrels. Tu creus que les teves arrels han condicionat aquestes dues imatges teves? Bé, sí, jo encara que no cregui tant en la imatge primera que has donat de mi, jo crec que condiciona moltíssim el fet de que jo hagi nascut a Mallorca també condiciona l'educació que he rebut des de petita. Quin tipus d'educació va rebre? De fet, la de qualsevol nen de Palma, que primer ha estat en una escola normal de pàrvuls i després ha anat a l'institut. Jo vaig créixer fent el batxillerat a l'institut jugant al Cuber amb un munt de nenes i de nens. I he rebut una educació familiar molt liberal, moltíssim, que m'ha ajudat molt a emprendre potser aquest camí que jo crec una mica difícil de sortir amb un escenari i cantar. La teva mare és barcelonina, de Gràcia. Sí. S'ha integrat fàcilment a l'illa de Mallorca? Sí, ella fa molts anys que viu a Mallorca. Després de la guerra va venir i es va quedar allà per sempre. I jo crec que ja parla més mallorquí que jo. Tu tens una cançó molt bonica, que és Mercè, que la tens dedicada a la teva mare. És que la teva mare ha representat molt en la teva vida, amb la teva obra de creació. Sí, ha representat molt perquè sempre els meus pares, tant la meva mare com el meu pare, s'han interessat moltíssim per les coses que hem fet com molt senzilles i des de petits. O sigui, si ens interessava la música, ens ajudaven a poder estudiar. I des de sempre han promocionat, com si diguéssim, les nostres petites coses artístiques, des de molt petits. Jo recordo que un dia el meu pare em va ensenyar un dibuix, com molt de nen petit, com un TVO, no?, que jo havia fet, de dimonis i àngels i coses que li havia fet molta gràcia i jo l'havia guardat. Però no simplement guardava això, el meu pare ho guardava tot de nosaltres, inclús amb una novel·la que té, que es diu Els nins, petita, que parla, són narracions de nens petits. Inclús hi ha dibuixos del meu germà i jo quan érem molt petits. Ell ho guardava tot. I recordo també que la meva mare, quan vàrem començar a escriure les primeres composicions de tipus escolar, les vigilava molt de prop i ens donava ànims i ens feia escriure poemes, si és que això ens agradava. I com és que al teu pare no li has dedicat cap cançó? Això realment és una badada per part meva, perquè jo crec que el meu pare té tanta... En aquest sentit, són iguals amb la meva mare, vull dir que ens han promocionat moltíssim i ens han deixat les portes obertes sempre i ens han ajudat amb tot. O sigui, que tant
i té part del meu pare com la meva mare amb això. Sempre he pensat que potser algun dia em sortirà alguna cosa. No és per res que no hagi sortit, al contrari. Jo crec que és una vedada molt gran. El teu germà va començar cantant, sembla, o va començar a ser conegut abans que tu. Jo el recordo quan va venir aquí a Barcelona. Després va desaparèixer completament. Per què? Bé, el Joan Ramon es va aprendre la cançó. Ell era marino mercant i quan podia, quan el seu vaixell tocava a port barceloní, doncs, o a prop d'aquí, doncs, sempre venia a actuar i feia algun disc. En principi jo crec que s'ho hagués pres més a fons, no sé, per una sèrie de circumstàncies personals que el varen decidir a deixar-ho. Però ha estat una persona que ha influït molt, em sembla, en tu, no? Moltíssim. El meu germà, bé, en principi la guitarra la vaig portar jo a casa. Ell tocava el violí des de molt petit. Però sempre ha sabut molta més música que jo, en Joan Ramon, perquè va anar al conservatori i va seguir els cursos molt més seriosament que jo. Que jo vaig aprendre els primers cursos de solfeig, però després ho vaig deixar. En canvi, ell va seguir tocant el violí. Quan jo vaig acabar el batxillerat, els meus pares em van comprar una guitarra, perquè ja feia temps que jo cantava amb un coro i després amb una amiga meva cantàvem les cançons de moda a l'escola, les cançons que sonaven per la ràdio, i així amb una guitarra d'ella. I en aquell moment, doncs, a mi m'agradava moltíssim el poder tenir una guitarra a casa per tocar. Aleshores, a partir de llavors, qui va tocar més la guitarra va ser el meu germà. I va començar a fer cançons ell. De fet, molt més abans que jo, ell va poder conèixer amb els seus continus viatges a Barcelona els 16 jutges i es va fer amic del Remei Margarit i el Lluís Serraïma i es va incorporar en aquest moviment de la nova cançó. I després, doncs, jo era una persona que cantava cançons populars gràcies als meus contactes amb aquest coro d'abans que t'he dit, que el director es diu Llorenç Galmés, que és un gran folclorista menorquí, i que em va ensenyar una sèrie de cançons populars de Menorca. Aleshores es va fer el primer recital de cançó a Palma i vaig conèixer els seus integrants i em varen fer cantar com si diguéssim, com si volguessin que hi hagués una representació de la cançó popular de les illes. Jo vaig cantar 3 o 4 cançons de Menorca. Com era la Mallorca de la teva adolescència? Mira, era una Mallorca dura, perquè hi havia poques possibilitats de... Suposo que ara també hi ha molt poques possibilitats de fer feina, per això la gent ha de marxar. I segons quin tipus de treball intentes fer, doncs ens veiem obligat bastant a marxar. En aquell moment es basava la meva adolescència en acabar uns estudis de ceràmica i pensar de si venia a Barcelona a seguir estudiant o si em quedava amb el que ja sabia allà. I et casaves. I em casava, exactament. Sí. Tenies un promès, no? O sigui, sí, que... sí, estava promesa i potser si m'hagués quedat allà m'hagués casat i hagués deixat segurament la ceràmica. O sigui, no haguéssim tingut tampoc una Maria del Mar Bonet, segurament. Sí. Jo crec que no. En aquell moment jo pensava molt en altres coses i a més que tampoc veia que les meves relacions deixessin temps per ser una cantant o treballar en una cosa artística bastant bé, o sigui, per dedicar-m'hi absolutament. No ho hagués fet, segurament. Va representar per tu un cop molt dur venir a Barcelona, o sigui, una ciutat gran que cada vegada és més agressiva, més dur de viure-hi. Va ser molt difícil? El primer moment va ser molt difícil per mi, perquè em sentia molt... O sigui, això no ho vaig veure fins que vaig arribar a Barcelona. Aquella nit que vaig arribar amb la meva mare, em va acompanyar, vaig veure clar que allà passava alguna cosa que a mi em molestava moltíssim. No sabia exactament què, però era gairebé físic. Era una cosa sentir que la meva mare marxava i que jo no tornava amb ella a Mallorca. O sigui, que Mallorca ja quedava amb una certa distància de mi
i que s'havia tallat alguna cosa en aquell moment, no? I a més aleshores... era molt simbòlic que marxés la teva mare, no? Sí, sí que... vaig pensar, bé, o baixo l'escala darrere la meva mare i deixo Barcelona del tot i me'n vaig a Mallorca, que eren les ganes que en tenia, sí. O em quedo aquí i em vaig tancar en una habitació. I vaig pensar, no sortiràs d'aquí, has de quedar-te perquè he de treballar i he d'estudiar una sèrie de coses que volia fer en aquell moment entorn a la ceràmica, que estava segura que Mallorca no hagués pogut fer. I la gent de les illes, us hi sentiu marginats, aquí? Bé, en part, jo crec que sí, que hi ha una certa marginació, perquè quan arribes saps que parles una mica diferent, no del tot, però que la gent et fa preguntes, i què has dit ara, o que bonic, o riuen del tipus de música que té el nostre llenguatge. La gent de què se'n riu? Bé, en algun moment, no és que se'n riguin d'una manera dolenta, no, yeah. però diuen que és bonic, que ho fan repetir, o no sé, jo he sentit al principi sobretot, i ho parlo, ho dic perquè molts amics mallorquins que han viscut per aquí uns anys o que encara hi viuen, ho hem comentat de vegades, que ens diuen, però per què no parleu mallorquí aquí també? Sí. És molt difícil viure aquí i seguir parlant mallorquí, sí. Perquè no sé exactament totes les raons, n'hi ha moltes, i jo crec que és normal. Quan una persona es trasllada a una altra banda, és com la meva mare, quan va venir a Mallorca, no l'entenien i li parlaven en castellà. Aleshores, ella es va veure obligada, i a més que sempre li ha agradat molt, d'adaptar-se a les noves circumstàncies i de lluitar per ser un més d'aquesta comunitat. Aleshores, ella parla, ja et dic, en aquest moment potser parla més mallorquí que jo. Quan arribo a Mallorca i quan arribem els mallorquins, que estem una mica exilats o que vivim per aquí, automàticament parlem en mallorquí, és com un ressort. Vull dir, però quan estem aquí parlem en català, vull dir, parlem el català que es parla aquí. Sí. Jo crec que estàs apuntant un tema molt interessant, que és que tenir les mateixes arrels culturals i lingüístiques, hi ha una gran incomunicació entre vosaltres, la gent de les illes, i nosaltres. Uh-huh. I en aquest cas jo crec que el treball que has fet tu i el treball que han fet novel·listes mallorquins, perquè en el camp de la literatura és molt important, sí, ens ha apropat molt i ens estem potser adonant que venim de les mateixes arrels, però evidentment amb un desenvolupament diferent. Clar. Tu t'enyores de Mallorca per això? T'hi sents vinculada encara? Moltíssim, moltíssim. Sempre, bé, la meva feina, una de les, de com si diguéssim, de les parts, perquè té diverses parts el treball que jo faig, sempre constants, és el treball sobre la música popular de Mallorca. En un principi no crec que estigués massa ben fet, però he intentat millorar-lo amb el temps. D'una manera o d'altra, això em vincula moltíssim amb Mallorca. I no ho puc deixar de fer, així com amb tots els recitals que jo faig, no puc deixar de cantar aquesta part de música popular de Mallorca, perquè és part meva, és part de la meva vida i del que jo sóc. O sigui, no la puc desvincular. I per la gent de Catalunya, acostumats a un altre tipus de cançó popular, jo crec que ens ha impressionat molt les cançons de collir olives, les cançons de les ametlles, de demanar aigua, etc. Però tu has conegut a gent que encara està cantant aquestes cançons al camp de Mallorca. Bé, en el camp jo vaig tenir una conversa fa temps amb l'amo en Biel d'Escantó sobre aquest tema, sobre la música popular del camp. Un dels fets més, podríem dir, més que han tallat més aquesta continuïtat de la música popular en el camp és, primer, que jo crec que la política que s'ha fet és sempre decantada del camp, almenys fins ara, o sigui, no s'ha ajudat gens a que el camp evolucionés i que millorés i que es treballés a fons. Una d'aquestes és la raó, després que també s'utilitzen cada vegada més aparells molt sorollosos en el camp i que fan també
que el treball doncs, que abans l'havien de fer bastanta gent el pugui fer una màquina, que en part és una cosa que està molt bé, però que en part doncs, treu una cosa que era la música, que la gent es comunicava amb les cançons populars en el camp. La Madou Boades, per exemple, que me n'havies parlat d'ella, sí. També ja no, ha deixat de cantar. No ho sé, jo crec que no. Madou Boades canta molt, sí. Perquè és una dona que té una veu preciosa i que cantarà sempre i que, a més, en aquest moment la música popular del camp l'estan reivindicant de moltes maneres. He sentit que en molts recitals de música doncs, sempre hi ha algun representant del camp dels més destacats, sigui Madou Boades, sigui l'amo en Biel Descantó. Jo li vaig preguntar a Biel Descantó si ell ensenyava cançons a la gent jove. I em va dir que ell ja no podia ensenyar cançons, perquè ell allà on les havia pres era en el camp, i que se li feia molt difícil ensenyar-les si no era en el camp, i que en el camp no les podia ensenyar. O sigui que jo crec que ell va donar la resposta, això que tu m'has preguntat. La cançó del camp, la cançó popular, és molt difícil de que segueixi vivint mentre no hi hagi una verdadera necessitat d'ella. O sigui que la gent jove s'hi dediqui profundament a tornar-la, a fer-la viure i cantar-la sovint, o que es fes com jo crec que és l'única solució, que és en el camp, i el camp ja és molt difícil que es torni a fer. Però tu no creus que també al mateix temps és un problema de clima cultural? O sigui, ens han desarrelat molt de les nostres arrels populars. I això... Absolutament. La gent de la ciutat encara ho notem més, no sí. Sabem d'on venim, no sabem quina és la nostra cultura popular i al mateix temps és una cultura viva. Sí, sí, si hi hagués sí. Una política cultural adequada, encara es podria salvar? Bé, jo crec que sí, que salvaria moltes coses, però que moltes altres no es podrien salvar, principalment perquè on té la seva verdadera vida és en el camp, la cançó del camp. O sigui, no hi veig una altra sortida. I la cançó popular en general, ja no només les de treball, les cançons de treball, com la de collir olives que tu has dit, o d'esterrossar o d'espolsar ametlles, totes aquestes cançons neixen i moren en el camp, no tenen un altre camí ni una altra via. I potser Mallorca és una del tipus de cançons amb més personalitat i més boniques que tenim. No? Totes les demés doncs, són romansos, que també estan a dintre de Catalunya i el País Valencià, vull dir que es troben a tot arreu, inclús a Castella també es troben aquests romansos, no? Però jo crec que una de les coses més personals que tenim a Mallorca són les cançons de treball i també els balls, també. És molt interessant tot això. Si hi hagués hagut una vertadera que el govern hagués promocionat d'alguna manera la nostra cultura popular, a hores d'ara això estaria molt més viu. Vull dir, continuaria vivint d'alguna manera, però a mi molta gent que canta en aquests moments per festes i tot això, que toquen el flabiol, que tenen instruments encara populars que els saben fer sonar, em varen dir que fa molts anys podien tocar a les festes populars, vull dir que cada poble passant per algun sant determinat que té alguna cosa que veure amb el poble, doncs sortien a fer ballar la gent o a tocar. Però després la política va ser de separació, o sigui, van venir una sèrie de cantants amb els quals no hi tinc res en contra, i de músiques, que varen fer una separació entre el poble i el que es tocava. O sigui, la gent del poble en aquell moment no sentia gens vinculada en aquella nova música que portaven, sigui de Castella, sigui d'Andalusia, vull dir, no tenia res que veure amb nosaltres. Aleshores es varen incorporar a les festes populars, o sigui, els embalats i tot això, els varen tancar, abans eren oberts, la gent no pagava per entrar. Ara s'han tancat, o fa uns anys, fa uns 40 anys, que tot això es va ser ocupat per tota una sèrie de noves maneres de fer les festes populars. O sigui, es va intentar fer venir tota una sèrie de coses i treure les que hi havia, o sigui, ignorar-les totalment, de que no participessin. Aleshores, clar, la gent es sentia molt poc vinculada amb això, però a mesura que s'ha anat
passant els anys. Això ha sigut com un costum i això ara costa molt de fer entendre a la gent que la nostra música s'ha d'estimar, encara que jo crec que això és irreversible. O sigui que la gent quan sent tocar una xirimies o un flabiol ben tocat i veu ballar un ball o sent Amador Boades o l'Amo en Biel d'Escantó, saben què és, d'on surt i què és molt nostre i que s'ha de cuidar. A més, tot això que has dit ara, que jo crec que és interessantíssim, estàs apuntant un fenomen polític que tu has dit, has estat parlant molt de 40 anys, que és fer oblidar al poble la seva identitat, les seves arrels. O sigui, quan menys saben qui són, més fàcils són de dominar el poble. Sí, sí. Jo fa poc vaig estar a Mallorca i vaig estar en el Terreno. I em vaig quedar molt parada perquè per mi el Terreno era com estar a Calcuta o a Xangai. Sí, en canvi, vaig anar als pobles de Mallorca, que l'illa de Mallorca és una autèntica meravella, i em vaig sentir com a casa meva. No creus també que el turisme ha portat problemes a tots els habitants de les illes per a recuperar la seva identitat? Jo crec que sí, el turisme és un dels factors més importants, sobretot d'aquests darrers 20 anys, que han lograt això que tu dius i que jo crec que si s'hagués fet una política més interessant entorn al turisme s'hagués pogut aprofitar moltes coses. Però quan els turistes venen a Mallorca i, per exemple, els porten a veure el folklore, que li diuen que sigui, no sé, Palma de Noche o el que sigui, doncs els porten a veure folklore, bueno, un folklore que tampoc no és massa bo, d'Andalusia o d'altres llocs, no? O van a la plaça de toros, etc. Vull dir que si s'hagués fet d'una manera més intel·ligent i més sana el portar aquesta gent a veure coses més nostres, potser s'hagués lograt que almenys la gent que hagués vingut a l'illa s'hagués interessat per coses de tipus cultural més interessant. El que ha passat és que jo crec que aquesta gent que ve igual podien anar a qualsevol banda. Això segur. Vull dir, no crec que hagin vist massa Mallorca com és, ni com som els mallorquins, en absolut, perquè a més s'ha obligat molt a la gent a parlar francès, anglès, alemany, no? I això és molt trist. Ja no saber quina és la llengua que parlen. Sí, sí. Jo crec que no s'hauria de construir més a Mallorca, ni a les illes en general. S'hauria de destruir més i no construir. I que s'hauria d'entendre que el turisme pot ser una cosa molt bona si està ben feta, però de la manera que ho han fet fins ara, jo crec que han només destrossat la illa, no l'han arreglada en absolut. Vull dir, és horrible. Jo crec que hi ha ja una gran part de les platges que està tan espatllat que vull dir que és esfereïdor. Vull dir que nosaltres mateixos no haguem pogut detendre aquesta avalanxa de ciment i de porqueria que hi ha. No sé. Tu has parlat abans que cantaves en un cor i que el director era menorquí i que us va ensenyar cançons menorquines. El teu primer disc, un disc petit, eren cançons menorquines. Esteu comunicats entre vosaltres, tots els habitants de les illes? Jo crec que molt poc. Estem més comunicats, totes les illes estan més comunicades amb la península que no entre nosaltres mateixos. Això, per una banda, hi ha física de comunicació de vaixells i de barcos, vull dir, hi ha poca comunicació en aquest sentit, jo crec. I més que també per la política d'aquests 40 anys, jo crec que la cosa ha caminat cap a una separació, no cap a una unitat, que jo crec que és molt, molt, molt important. O sigui, ha fomentat més el localisme que no pas la integritat exacte. De tots vosaltres. El mirar sempre cap a Barcelona o cap a Madrid que cap a nosaltres mateixos, no? A més, el que és curiós és que també els de Barcelona i els de la Catalunya estricta tampoc no sabem res de vosaltres. O sigui, parlant la mateixa llengua, moltes vegades estem completament incomunicats. Sí. Tu, a més, amb la teva obra has cantat els poetes, has cantat el Rosselló Pòrcel, has cantat el Joan Alcover, que eren els poetes que molts de nosaltres també vam aprendre de petits. Per què precisament has triat aquests poetes on hi ha, sobretot en el cas del Rosselló Pòrcel, un fons eròtic, un fons sensual molt important?
Bé, jo no sé si... Jo crec que era molt jove Bartomeu Rosselló Pòrcel i que amb alguns dels seus poemes reflexava això que tu dius, un fons eròtic i un fons sensual, però com qualsevol persona jove que escriu i que li passen coses, no? Però jo crec que té moltes coses a part d'això. Té un fons de que l'erotisme mateix que tu dius es deu també a una sèrie de paisatges que ell utilitza en els seus poemes de Mallorca, també. Bé, i és el mateix cas d'en Joan Alcover, no? Sí, sí, sí. Per què les teves cançons d'amor són més parlen més de la destrucció que no pas de la realització de l'amor? És que creus que l'amor no es pot arribar a complir mai? Bé, jo crec que no m'havia aturat a pensar que sempre parlava d'un amor destructiu, però... Més que destructiu, un amor no realitzat. És possible que sigui més exacte això. És que tu creus que l'home i la dona no ens podem arribar a comunicar, o sobretot quan una dona com tu, que té aquesta força, aquesta suggestió en el camp de la creació, no es pot comunicar amb un home? Sí, sí, jo crec que sí, i que es pot comunicar. El que passa que no crec massa que les relacions durin amoroses. No hi crec massa amb això. Però és una postura molt personal, molt poc col·lectiva. I jo crec que, almenys per el que veig, és que hi ha parelles que viuen molts anys juntes i que estan molt bé. Ara, per mi mateixa, personalment, no crec que això tingui un futur. O sigui, que jo em dedico molt a cantar, que jo em dedico molt a tota una sèrie de coses que segurament amb el temps m'impedeix de fomentar una relació duradera, o sigui, que duri una mica més de lo normal. I per què la tradició ens parla de que quan una dona s'entrega molt al seu art no pot tenir vida privada? Bé, jo crec que això també passa amb els homes. El que passa que sempre rodegen d'unes persones femenines que els cuiden molt i que d'alguna manera, en estimar-los, deixen de ser elles per donar-ho tot en aquesta persona, que com una planta, no? La van regant i li van posant el sol bé perquè creixi i aleshores, clar, s'obliden una mica d'elles mateixes. Això, vull dir, jo no ho critico en absolut, o sigui, em sembla doncs, que la gent ha de fer el que els hi sembli més bé de fer i del camí que... Ara jo trobo que en general s'ha tendit més en aquesta solució de viure al costat d'un home i de servir-lo. Així jo dic servir-lo, és una mica lleig, però vaja, és una mica això. O de emprendre un camí personal. I jo he vist molt pocs homes que facin el contrari, o sigui, de que s'acostin amb una dona per fer-la florir més, per fer-la, vull dir, desenvolupar-se i ajudar-la amb el seu camí de treball professional, no? Això ho he vist sempre més amb les dones. Jo crec que clar, que les dones que ens intentem fer coses d'aquest tipus tenim més dificultats. Ara no, tampoc crec que sigui impossible i... No serà que, tal com estan muntades les coses, ens obliguin a viure escindides? O sigui, que no sigui possible compaginar la vida, una vida privada resolta, compaginar l'amor, la relació amb els altres i al mateix temps la teva feina professional? En part tens raó, en part és així, però jo també crec que hi ha professions que es pot fer moltes coses. El que passa que la meva... té bastantes i serioses dificultats, que és viatjar bastant, estar pendent d'una sèrie de coses que has de sortir molt de casa, has de fer un treball... Jo penso que si treballés com, per exemple, fer ceràmica o fes un altre tipus de professió, que estés més a casa, doncs em podria dedicar més a altres coses també. Encara que no sé, que ho veuria difícil, perquè jo sé que no em puc dedicar a masses coses al mateix temps, o sigui, ho entenc així, si no.
Les teves cançons, fins a quin punt estan relacionades? No em refereixo a la cultura popular mallorquina, on hi ha un treball d'investigació molt seriós per part teva, sinó a les altres cançons. Abans hem parlat, Mercè, recordo el Me n'aniré de casa, després recordo que has parlat d'amics que se n'han anat, amics que han mort. Fins a quin punt estan relacionades directament amb la teva vida privada? Fins a tots, o sigui, totes les cançons que faig, que no els poemes que musico, clar, perquè ja entren dins la cosa de que si les fas, si les musiques, doncs sí que tenen alguna cosa que veure amb tu, però no tot, absolutament. En canvi, les cançons de tipus tot, lletra, text i música, sí, si són meves, senceres, tenen una absoluta relació amb la meva vida personal. Vull dir, parlo sempre de coses que m'han passat, que poden ser una mica, doncs, escrites d'una manera potser una mica poc clara, potser de vegades no parlen exactament d'uns fets, però sempre es refereixen a la meva vida particular i personal. Abans, quan feia la teva presentació, parlava de que tu tens dues imatges i és una, jo crec que és un aspecte teu a remarcar. La Maria del Mar Bonet, quan puja dalt de l'escenari, es transforma. Vull dir, tens aquesta veu que surt de la terra i que fas que, doncs, que tothom gairebé li vengui la pell de gallina. Oh, això estaria molt bé. Doncs, en canvi, tu pel carrer o tu parlant ets una altra persona. D'on, o sigui, per què aquesta, o sigui, d'on te surt aquesta força creadora? I en canvi, per què en la vida quotidiana ets tan diferent? Bé, jo no sé, això de sortir en públic, és clar, al principi em costava molt d'acceptar-ho, perquè sortir així és molt, molt tímida, i perquè sóc molt tímida en general, sóc bastant tímida. La gent em diu que sóc antipàtica perquè no parlo gaire quan no conec una persona, no? Però no és això, és que la meva timidesa m'impedeix d'expressar-me amb més naturalitat. Però en públic, clar, en públic és una altra cosa, és ja cantar, és el meu treball, i a mesura del que han passat els anys he anat superant una mica el trac aquest de sortir i semblar la mateixa persona, o sigui, ser tímida igual. I això, ara, clar, si jo m'enfrento personalment amb cada persona que ha vingut en aquell recital, sí que ho seré, tímida. En canvi, tenir-los disposats a escoltar les meves cançons ja em força a deixar aquesta cosa, o sigui, treure'm l'abric una mica i donar la cara. M'enforça bastant a donar la cara, no? I aleshores, clar, m'imagino que trec la força d'allà on sigui. Però, per exemple, ara no sents timidesa d'explicar tot això? Bé, no, les càmeres crec que sempre em cohibeixen una mica, però, clar, també he vingut bastant per televisió i a tu et conec de fa molts anys, o sigui que ja no és tant. I quan puges dalt d'un escenari, sents la necessitat d'expressar-te, de comunicar-te amb els que tens al davant? Ho sents fortament? Sí, perquè no sé com dir-ho, però és una cosa molt, molt personal, no? És com un contacte directe amb la gent, sobretot si aquest públic ha vingut, li agrada molt el que jo faig, no? O bé disposat a sentir-ho, sense més, sense cap predisposició a fer una crítica dolenta. Al contrari, si venen oberts a sentir, si obren bé les orelles i els ulls i el nas, o sigui que escolten amb tots els sentits les cançons i les veuen, aleshores s'estableix una comunicació molt maca entre ells i jo, no? Però aquesta comunicació és només a través de la teva veu? És que a vegades em fa una mica la sensació que quan interpretes estàs massa, massa distant, massa freda, físicament, vull dir, el teu cos. Ja. O sigui, amb el teu cos és difícil de comunicar-se. En canvi, amb els teus ulls, que brillen molt sempre, i amb la teva veu, sí. No has fet mai cap esforç amb les mans, amb el teu cos, comunicar-te amb el públic? Bé, sí, alguna vegada he cantat sense guitarra, perquè la guitarra és un element, potser que tu, com tu has dit, de separació del cos,
amb la gent, no? Amb el públic. Però, clar, el veure'm obligada quasi sempre a tocar, doncs això estableix aquesta, jo crec que petita separació, perquè la interpretació ha de ser molt amb la veu, també, i jo crec que arriba molt més amb la veu que amb el cos, de vegades, almenys en el meu cas. Però sí que de vegades he actuat sense guitarra i aleshores m'he trobat amb unes greus limitacions. O sigui que si jo des d'un principi hagués cantat amb un micro només i sense guitarra, actualment segurament en sabria més de moure'm en públic. I sobretot les mans. Les mans i el cos també i tot, no? Això és un problema que tenim els cantants que toquem amb guitarra sempre, perquè ens limita bastant, almenys de temps d'aprenentatge que hauríem d'haver tingut, d'actuar i de saber moure'ns per un escenari, que això és molt important, jo crec. Però és així. Aleshores, he fet, suposo que ho saps, algun tipus de teatre, sí, però molt limitat, però, o sigui, jo he actuat poc. Per això no hi vas tornar, perquè tu has fet d'actriu, també. Però molt poc, o sigui, els meus papers ho han sigut, en algun cas, com una obra de Maria Aurèlia Campmany, ben de Garbí, una mica de por, com a cantant. Jo cantava en els tres actes i el que jo feia com a actriu era molt limitat. I després amb algun altre, com del Benet, que ha sortit amb una cosa que es diu La Nau, amb una obra seva que es diu La Nau, allà doncs feia més d'actriu, però jo crec que en cap moment he pogut demostrar que sóc una actriu. No ho sé, vull dir, és una cosa que està per veure i que realment no és el meu camí en aquest moment. Jo treballo com a cantant. Fa uns anys em vas dir que t'havies picat moltes vegades els dits amb la teva relació amb managers, amb el món comercial del disc, sobretot amb algunes cases de discos. Fins i tot recordo que vam comentar de quina manera se t'havia desaprofitat. Tu encara vius aquests problemes amb les teves cases de discos o no? Bé, els problemes han millorat en algun sentit, o sigui, no s'han fet tan candents com fa uns 5 anys o així. Però jo crec que el problema greu està en que la nova cançó, tot el nostre grup de cantants, no, vull dir, no tenim una mateixa direcció que molts dels cantants comercials d'aquest país. Aleshores, és clar, hi ha molta diferència i no hi han i no hi ha hagut una tradició que acompanyi en aquest grup de músics i de cantants, o sigui, de comercial. No, hi ha hagut alguns intents, però no s'han portat mai a terme. O sigui, hem sigut com molt sols. La qüestió comercial sempre ha sigut per un engranatge molt diferent al nostre, al qual nosaltres ens hi hem sentit incorporats, però no teníem un altre camí. Yeah. O sigui, no podíem anar a unes altres editores. Anàvem en aquelles que ja estaven fetes i els managers també eren per uns altres tipus de cantants. Aleshores, sempre ens hem topat, sobretot amb els cantants que hem treballat amb editores de Madrid o d'algun altre lloc, o d'aquí mateix de Barcelona, però que no tenien una tradició de cantants com nosaltres, ens hem topat en què ens han intentat manipular d'alguna manera. O sigui, han intentat que cantéssim en castellà, han intentat que cantéssim en altres idiomes perquè la difusió fos més fàcil. O sigui, perquè ells es veurien beneficiats amb la venda de discos i amb una sèrie de coses. I clar, això és molt normal, jo no ho critico, vull dir, sé les dificultats i tot això que el món del disc produeix, no? I que els medis de comunicació exigien, no? O volien que cantéssim més en castellà, etc. Això ha sigut el món de dificultats més grossa que jo he trobat. I en canvi, les editorials que s'havien dedicat més al tipus de cosa catalana, aleshores no distribuïen lo suficientment perquè nosaltres poguéssim sortir-nos del cercle sempre reduït de Catalunya i País Valencià. I inclús, jo moltes vegades he anat a Mallorca quan jo
vaig començar a fer els primers discos i no havien arribat els meus discos a Mallorca. I jo treballava per una editoria que es dedicava només a la cosa de tipus català. Aleshores, clar, aquesta limitació ens portava a buscar nous horitzons amb gent que treballava amb uns camins més amplis de difusió. Però aleshores ens topàvem amb aquestes altres dificultats, no? I això no parlo només per mi, estic segura que molts dels meus companys s'han trobat amb el mateix, amb el mateix, no? Amb la cosa sempre de que t'exigeixen unes coses que tu o has de fer un altre tipus de treball o has de cantar-te cap a cantar pels teus amics i deixar-ho córrer, no? Però ara això ja s'ha millorat més, perquè jo crec que hi ha una sèrie de canvis polítics en els quals els comerciants veuen que també tindrà una sortida la nostra cançó i que no hi poden posar tants entrebancs, al contrari, jo crec que actualment això anirà molt millor. Però aquesta comercialització no farà mal al teu art? Jo crec que tota comercialització fa mal, en tots sentits, no? I que jo no he volgut mai anar-me'n més, cantar més, fer més coses, perquè aleshores no podria treballar a casa meva. O sigui, per una banda, podria viatjar més si cantés amb altres idiomes o si em fiqués en un engranatge comercial més potent, més fort. Si em deixés potser portar una mica més per les editorials i per els sentiments comercials de la gent que publica els meus discos, aleshores potser es faria malbé el que jo vull fer i el que faig. Aleshores, per això no he volgut sortir-me més dels meus límits. O sigui... Pel que veig, o sigui, has anat reflectint a través d'aquesta conversa, tu continuaràs amb la teva professió, continuaràs amb la investigació de la música popular, continuaràs, com has fet fins ara, completament abocada al teu art. No has pensat mai en tornar a Mallorca o et quedaràs aquí sempre, a Barcelona? Sempre he pensat en tornar i, de fet, hi torno sempre. I passo llargues temporades. I crec que algun dia m'hi quedaré com definitivament. El que passa que he d'actuar molt per Catalunya i he d'actuar molt per llocs fora de les illes i aleshores això em comportaria un estar constantment sortint i entrant, cosa que ja faig, però no tant com si m'hagués afincat definitivament a Mallorca. No hi soc definitivament, però sempre hi torno constantment. Tu portes una vida molt solitària. Bastant, sí. Si no, no podria treballar. O sigui, això, clar, és de vegades dur, de vegades difícil de passar, perquè la soledat té les dues cares. Una, doncs, que per el teu egoisme i per el teu treball va molt bé, però també vivim entorn d'una sèrie de gent que ens estimem i que veiem poc per aquest condicionament, no? Alguna vegada alguns crítics i comentaristes m'ha semblat que feien anàlisis molt superficials de tu, potser una mica emportats pel teu físic. Tu no has sentit de vegades que entraven poc en la teva obra i que es quedaven massa a la porta de la imatge física que donaves? Jo crec que ni siquiera això. Vull dir que la meva imatge física no crec que tampoc els hagi ni comportat la cosa de que han hagut de fer una imatge més física que profunda de la persona, sinó que simplement s'han quedat molt a la porta de tot. Vull dir que no s'han interessat no gens per la meva obra i per el que jo faig. Això fins a un cert punt és molest, perquè et veus obligada a fer constantment com un currículum de lo que tu ets, de lo que tu fas. I això és bastant trist, perquè ja fa doncs, quasi 12 o 13 anys que canto i que visc en aquest país i que treballo amb una cosa de la qual no m'he de cantat mai, ni he fet cap giragonsa, no? Sinó al contrari, més aviat m'he dedicat a una cosa que sempre ha portat el mateix camí. He intentat evolucionar i crec que ho he lograt en part, no? amb coses, amb la veu i fent un treball més profund, potser. Però això
amb molts entrevistadors m'he trobat amb això. I suposo que no només jo, sinó també molts companys meus que n'hem parlat d'això, que és molt trist que quan arriba una persona a fer-te una entrevista et digui, bé, escolta, explica'm coses teves perquè no he sentit res ni sé qui ets, no? Això és bastant trist. Jo crec, Maria del Mar, que per conèixer-te tu cal saber-te escoltar i cal saber, sobretot, entrar en aquesta poesia que tu has sabut transmetre al públic de tots els països catalans. Moltes gràcies, Maria del Mar, per haver vingut avui. Gràcies a tu.